Jessin Casademón i David Álvarez són els autors del còmic El forat de la Rambla, autoeditat i publicat en fotocòpies, com un fanzine. Doncs la idea va sortir amb el meu company de feina un dia que vam parlar de fer-nos milionaris i després de tantejar moltes opcions vam dir que el més fàcil era intentar fer un còmic ara que fan tantes pel·lícules de còmics, saber si ens compràvem els drets. I el punt de partida va ser el forat de la Rambla. Vam pensar una cosa que no fos de l'I només per promocionar Figueres i vam dir el forat de la Rambla. I a partir d'aquí vam anar pensant què pot sortir del forat de la Rambla i com es pot combatre això. I ho vam anar fent gran, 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 gran. La presentació s'ha fet a llibres low cost on l'autor dels dibuixos ha explicat els detalls d'aquesta historieta que fa sortir de l'esborant figuerenc una bestiola banyuda disposada a trencar-ho tot. De què va? Doncs bé, resulta que del forat de la Rambla surt una cosa monstruosa que intenta arrasar la ciutat i dos nanos, que som jo i el guionista, intentem combatre'l de la millor manera que podem, que és a través de... no puc dir. Una de les particularitats d'aquest còmic és que hi ha personatges que són figarencs reals, des de periodistes a l'alcaldessa o els mateixos autors que en són els protagonistes. Doncs bé, sortim jo i el guionista i també surten uns quants cameos com la la Bel de Llibres Low Cost, en Borja, en Carles Pujol, a Marta Felip, a... també surt a Sèries surt Tintín, qui més surt? El conseller Vila, multitud de cameos, com una pel·lícula de Torrente però en Figueres. En el transcurs de la presentació s'ha expressat la voluntat de donar continuïtat al còmic amb una segona part.